L'accés a l'habitatge és un dels reptes pendents de resoldre al nostre país. Vivim patint una crisi d'accés des de l'habitatge del 2008, que lluny de solucionar-se s'ha cronificat especialment amb l'increment dels preus del lloguer dels darrers anys. I som ja moltes famílies, masses famílies, que destinen fins i tot el 50% dels seus ingressos a l'habitatge. A més, això s'ha vist agreujat per la pandèmia que vivim. Per tots aquests motius, el Parlament de Catalunya, per mitjà de la moció 84/12, va aprovar el 9 de maig del 2019 una resolució que va instar el Govern de la Generalitat a impulsar de manera urgent l'aprovació de mesures legislatives per dotar les administracions públiques de les eines necessàries per limitar els increments de preu de lloguer d'habitatges en zones de forta demanda acreditada. Olot forma part d'aquesta, es va decidir que forma part d'aquestes zones, i llavors ja fa un temps que aquesta moció, aquesta resolució està aprovada. Llavors nosaltres ens semblava que era important que públicament, doncs, per molts dels partits que estem aquí presentats al ple i van votar a favor, com a un primer pas, i ens semblava que estaria bé que l'Ajuntament primer la rectifiqués. Per això demanem, els acords, demanar al Govern Municipal l'inici de la tramitació de l'esclat d'àrea de mercat d'habitatge, sobretot perquè, com vam explicar, el primer any, diguéssim, aquestes mesures són pel primer any, que es poden prorrogar, però l'Ajuntament que ha de demanar que aquesta situació es pugui prorrogar en els propers anys, llavors això és un termini, ens queden uns 6 mesos, i també instar el Govern Municipal a posar a disposició dels recursos tècnics necessaris per garantir la seva aplicació i sobretot crear una campanya d'informació per informar ciutadans dels seus drets. També l'últim punt diu instar el Govern Municipal a establir un seguiment periòdic en el si de la taula d'habitatge per garantir el seu funcionament, aplicació de la normativa i per saber com es va desenvolupant, per també tenir un recull de si la seva efectivitat o no. Per part de la moció, el nostre és bàsicament l'ideari és aquest. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Quintana. Donaríem el torn de paraules primer al grup de la CUP. Senyor Riera. Senyora Roca. Vale. En aquest cas, aquesta llei per nosaltres és un primer pas per garantir l'accés a l'habitatge. És una llei que s'ha guanyat al carrer i aquí és on hem de posar en valor la tasca feta pels sindicats de llogaters i els moviments de defensa del dret a l'habitatge, que van ser qui van tirar endavant aquesta llei. Una llei que estem parlant de regulacions de mínims, però que suposa un primer pas per recuperar els drets i garanties que s'han anat perdent les últimes dècades. Ha calgut molta pressió i va, això volem recordar-ho també, perquè tirés endavant. Recordem les 8 esmenes que va presentar el partit de Junts, però al final va poder-se tirar endavant i acabar aprovant. També volem recordar els 4 partits que van votar en contra: Ciutadans, Socialistes, PP i els 4 diputats del PDeCAT. No ens en podem deixar estar. Això demostra que els moviments socials i la ciutadania organitzada és possible canviar lleis. I el que demanem és que amb l'aplicació d'aquesta llei siguem àgils i impecables, i sobretot contra qui la vulneri. I amb això exigim, i és veritat, tornem a utilitzar aquesta paraula, exigim que l'Ajuntament sigui proactiu en la detecció i execució de les sancions previstes a través de l'Oficina d'Habitatge. Nosaltres sempre hem defensat el reforç de l'oficina, amb més personal, més recursos, també amb més capacitat d'incidir en aquestes situacions. Diverses vegades també hem reclamat a la taula d'habitatge. Si no recordem malament, crec que l'últim cop que es van reunir va ser el desembre del 2018, si no que ens corregeixin, però diríem que era aquesta data l'últim cop que es van trobar. Estem a gener del 2021. I encara tenim pendent de conèixer l'estudi dels estats dels habitatges, anem esperant i sentim cada dia problemes de racisme a l'hora de poder accedir a un pis de lloguer a la nostra ciutat. En definitiva, molts deures que tenim pendents, però comencem a esmenar-ne alguns i donarem suport a aquesta moció. Gràcies, senyora Roca. Per al grup del PSC, senyora Marina Alegre. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres estem d'acord en que l'accés a l'habitatge és un dels reptes pendents de resoldre i tenim el ferm convenciment
de que cal actuar en matèria d'habitatge en tots els seus múltiples aspectes, incloent-hi la contenció i la regulació dels preus del lloguer. L'habitatge i la problemàtica associada necessita una reflexió serena i grans consensos per poder avançar en accions segures que no suposin un pas endavant avui per retrocedir-ne dos demà. En aquest sentit, els promotors de la llei a la que vol donar suport a aquesta moció ni tan sols varen buscar el diàleg amb tots els grups parlamentaris. Aquest va ser un dels motius per al que van votar en contra, no perquè no estiguem d'acord en què s'ha de controlar i regular el preu dels lloguers. Aquesta llei ha tingut un informe del Consell de Garanties Estatutàries que declarava inconstitucionals i antiestatutaris la major part dels seus articles i disposicions. Per tant, no tindrà recorregut. El govern d'Espanya està treballant en diferents mesures que ajudin a contenir les rendes de lloguer. Ha regulat els índexs de preus de lloguer, que era el pas previ a qualsevol altra normativa. Està treballant en una nova llei d'habitatge que donarà les eines per a la regulació dels lloguers per administracions territorials, comunitats autònomes i ajuntaments, cosa que ara no es pot fer. Mobilitzarà sòl per incrementar l'oferta d'habitatge assequible. Elaborarà un nou pla estatal de l'habitatge centrat específicament en l'accés a l'habitatge promovent el lloguer. Per tant, com que aquesta llei no tindrà recorregut legal, considerem que aquesta moció no té sentit i ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Alegre. Passaria la paraula al senyor Güell. Sí, gràcies. Jo, per endavant, manifestar que nosaltres votarem a favor de la moció en el sentit que creiem que la limitació de les rendes obtingudes per al lloguer de l'habitatge pot ser una mesura, és a dir, i quan diguem pot ser, és perquè també la llei preveu que la seva aplicació, una disposició transitòria, que el que farà serà que a partir d'un any caldrà avaluar a veure si el mercat de l'habitatge de lloguer se n'ha ressentit o s'ha beneficiat i una d'aquestes mesures. Aquesta situació no és única a Catalunya, no és única a l'estat espanyol, és una problemàtica que no només, inclús no només és a escala europea, sinó que és una problemàtica a l'accés a l'habitatge que passa a escala mundial. Aleshores, tampoc ens hem d'enganyar, més enllà del que hagi pogut manifestar la senyora Marina Alegre, si tindrà o no tindrà recorregut aquesta llei perquè es pot declarar inconstitucional. De fet, aquesta llei és un gra de sorra que pot ajudar, però és un gra de sorra. La problemàtica de l'habitatge no es resoldrà amb aquesta llei. De tota manera, ho veiem en positiu, malgrat aquesta evolució que s'haurà de fer, i també hem pogut fer lectures i ens hem pogut documentar quin és l'efecte de lleis similars que s'han aplicat a diferents llocs d'Europa. I aleshores és veritat que els resultats han estat molt, molt, molt irregulars i que moltes vegades els efectes positius de la llei també han tingut, diguem, efectes col·laterals negatius. Per tant, caldrà veure si s'acaba aplicant la llei, a veure com la podem millorar i facilitar aquest accés a l'habitatge. El segon punt, de fet el senyor Quintana ja ho ha explicat, perquè és una mica imprecís, perquè demana al govern municipal que s'iniciï la tramitació per ser declarat àrea en mercat d'habitatge tens. Cal clarificar que Olot, i d'acord amb la llei, ja és una àrea en mercat d'habitatge tens pel fet de ser una ciutat de més de 20.000 habitants. És després d'un any de l'aplicació de la llei que correspondrà al consistori decidir si vol continuar tinguent aquesta consideració i, per tant, si se li voldrà aplicar la llei després d'un any. Després, pel que fa al tercer punt, que és instar el govern municipal a posar a disposició dels recursos tècnics necessaris, de fet, actualment ja s'està informant a la gent d'aquesta llei. A la pròpia oficina ha vingut gent, se'ls explica quina és la situació de la llei, se'ls explica com accedir precisament a la web que hi ha a l'Agència Catalana de l'Habitatge, on ja posa els preus màxims i mínims de lloguer a tots els sectors d'Olot. No? I, a més, properament l'oficina d'habitatge disposarà de més recursos, no només per poder atendre l'aplicació d'aquesta llei, sinó per a altres projectes doncs, que tenim en ment. En relació també a la pregunta que s'ha fet de la taula local de l'habitatge, doncs, aquesta està convocada, es convocarà, perquè no està
convocada, però es convocarà, ja els hi avanço, pel dia 4 de febrer. No? I també jo diria que alguns dels membres del consistori també saben que s'està impulsant un projecte precisament per combatre l'accés a l'habitatge en igualtat de condicions. I per tant, diguem-ne que i afegiria també, un dels primers punts que avui s'han atacat en aquest ple, que també hi ha hagut, diguem-ne, un traspàs de determinades competències municipals en matèria de transició energètica i de mobilitat cap al senyor Agustí Arbós, això també és per reforçar, diguem-ne, la presència, en aquest cas, que recau la meva persona, no? Per poder tenir, diguem-ne, més disponibilitat precisament amb els temes d'habitatge. Per tant, benvinguda, diguem-ne, aquesta moció i tindran el nostre suport. Gràcies. Senyor Quintana, vol tornar a intervenir? Sí, gràcies, senyor alcalde. Primer, agrair a la CUP i a Junts per Catalunya que donin suport avui, però sobretot públicament que donessin suport a cadascú amb la seva visió i cadascú amb la seva posició a aquesta aprovació de llei al Parlament de Catalunya. És veritat que ho han fet tots dos, han comentat que diferents paraules, que és com de mínims o és un començament, i és veritat, però també és primer pretén intentar ajudar la gent, o sigui, pretén ser efectiva, però també intenta obrir aquest, no sé, donar la paraula col·loquial, meló, aquesta problemàtica pendent al nostre país, a Catalunya i a l'estat espanyol, sobre un tema que és la manca d'habitatge públic, sobretot, i llavors que obliga que estiguem acabant de fer lleis que potser no hauríem d'estar fent. Naturalment, el que ha dit la companya, la regidora de Roca, les seves percepcions, que estem molt d'acord, i amb el senyor Güell ha explicat molt bé que l'Ajuntament ha de, quan acabi el termini, ha de pensar si és ser efectiu o no per la ciutat, i jo penso que això està bé que es faci així, i la llei està pensada perquè es faci així, el que no podíem fer era no fer res, i s'ha de veure la seva aplicació. En el tema de la difusió, òbviament, que no entenem que l'Oficina d'Habitatge fa la seva feina, és que si es pogués fer una petita campanya pública més per saber que la gent té, perquè no tothom passa per l'Oficina d'Habitatge, i segur que les immobiliàries també informen, però estaria bé que la gent ho sapigués. Pel fet de la regidora del PSC, esclar, hi ha dues coses. A mi el raonament de que això el Tribunal Constitucional o qui sigui ho suspendrà o no, primer no ho sabem, perquè en teoria hi ha fundació de poders, tot i que avui és un dia molt complicat per dir aquestes coses, però entenem que quan no és d'un polític independentista, entenem que encara hi ha una mica de fundació de poders, llavors no sabem quin recorregut tindrà, i a mi no em sembla una raó per no aprovar una. Doncs l'altra cosa és que tant de bo el que ha dit arribi. O sigui, jo penso que l'estat espanyol, n'hem parlat abans amb la gestió del Covid, amb l'habitatge públic, no sé, en quant a la gestió de la Sareb, doncs no està ni se l'espera. Em sembla que és un dels dèficits que tenim. Per això volem marxar d'aquest estat. Primer, perquè tenim tot el dret, i segon, perquè el conjunt de l'estat espanyol perjudica els ciutadans de Catalunya, a tots, o sigui, pensin el que pensin, en temes tan importants i tan cantals com l'habitatge. Per tant, gràcies per l'atenció, però els seus arguments, sincerament, no els hem acabat d'entendre en el seu raonament. Res més, un tema que jo penso que cada cop no hem de parlar més, perquè hi ha molta feina pendent, de fet, que no s'ha fet per molts motius, i que llavors hem de començar segurament a posar pedaços, i llavors a partir dels pedaços començar a reconstruir, doncs, el que hauria de ser un dels drets fonamentals garantits en una societat del segle XXI. Res més, moltes gràcies. Gràcies, senyor Quintana. Alguna intervenció més en aquesta moció? La podem portar a votació, si els hi sembla bé. Doncs vots a favor de la moció, vots en contra, no n'hi ha, abstencions. Molt bé, doncs donaríem la moció per aprovada.